Una tradición bien arraigada en la población de Ayelo de Malferit es la de los pájaros. Por eso, el pasado domingo se celebró el tradicional concurso social de pájaros de campo, en el que las aves compitieron con sus cantos. és fàcil valorar el cant de les aus, que compta amb unes característiques especials que sols els experts saben distingir. Així el que realment es puntua és no que el pardaale cante molt, sinó que cante. Bé cante prou i bé, no que cante molt. Simplement la variació, el que tinga un bon repertori, és el que es puntua. L'afició la a la cria de pardals està molt arrelada en poblacions com a Jelo de Malferit, on cada any es celebra un concurs per valorar el cant dels pardals de camp. Estem celebrant el concurs social a nivell de tota la comarca de la Vall d'Albaida, de ocells silvestres, en la categoria de caderneres, verderols, gafarrons i passerells en els seus mixtos. Un any més, avui estem acompanyant a l'associació de Pardaleig, El Xorrit de Hialo de Malferit i estem fent el concurs a nivell comarcal que es celebra en Ayallo de Malferit. La Societat Ornitològica El Xorrit de Hialo de Malferit va convidar a esta nova edició del concurs social de Pardals de Camp que va tindre lloc el passat diumenge 1 de maig a la població. El lloc on es van poder escoltar estos cants va ser el camp de futbol municipal, a les 9 del matí, on es van reunir un considerable número d'aficionats. Eh, avui ara estem fent l'amorzar de Germanor, que l'hem acabat i anem a seguir en el concurs que és un concurs de canta, a veure quin parralet és el que millor canta. En este concurs van poder participar caderneres, verderols, garrafons i paisarells, entre altres. Tenim els jutges i n'hi ha un codi de cant que, que està preditat i bueno, sobre ell treballem i intentem pues, conservar al màxim el cant original. Segons els aficionats pues, eh, tenen un, un codi de cant que ells l'entenen, saben com es parla l'eix canten, saben eh, quines notes tenen que soltar i és una ficció que pues, el que li agrada és molt bonica, a més molt relaxant i molt, eh, molt se A la pista es pardalers van fer la seva participació dins este concurs habitual mostrant les seues dots musicals. L'Ajuntament d'Allalo pues, està per recolzar eh, totes les aficions que facin falta en allà el de malferit. Estem per això, volent que tot això continuï, que tot funcione i que hi hagi molta afició en això, que no es perdi. Els jutges van estar ben pendents del cant dels pardals per fer la valoració de la jornada i repartir els prèmits sempre als millors.